Benvingudes i benvinguts al Cafè de la Casa de la Vila, un espai dedicat als municipis del nostre territori que té com a objectiu conèixer la seva actualitat i els seus projectes de futur i, sobretot, en la vista posada en les eleccions municipals del pròxim 28 de maig del 2023. En aquesta ocasió marxem cap a la comarca de l'Alt Camp, a un dels municipis de l'extrem occidental, situat al vessant oriental de les muntanyes de Prades. És Mont-ral i ens acompanya als nostres estudis el seu alcalde, Xavier Pagès, del grup polític Junts per Mont-ral Acord Municipal, marca blanca d'Esquerra Republicana de Catalunya. Senyor Pagès, molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Bé, Mont-ral, un dels pobles més muntanyosos, no?, de l'Alt Camp, molt a prop de les muntanyes de Prades, també nuclis de població com són Farena, com són també la Cadeneta, la Cabrera, el Busquet i la Xaviga. Un poble, no?, una mica, si puguem dir, fragmentat, però que a poc ha anat creixent amb el temps, no? Sí, sí. Bé, el creixement no ha sigut com més en altres llocs, on l'urbanisme amplia molt els cascos urbans. El creixement ha sigut bàsicament per recuperació de cases que estaven deshabitades o estaven en mal estat i s'han arreglat i han vingut a ocupar, a viure la gent que ha estat interessada. Són un municipi més d'estiueig o amb el temps han deixat pas a la desestacionalització? És a dir, que tot l'any tothom viu a Mont-ral. Sí, cada vegada més. O sigui, abans, antigament, fa uns 10 anys enrere, una cosa així sí que era molt estacional, però d'uns anys ençà cada vegada ha vingut més gent a viure i ha passat tot l'any en el nostre municipi. Pels que no coneguin Mont-ral, quins racons recomanaria visitar? Doncs, a banda del que són els cascos urbans en si, sobretot els cascs del casc antic de Mont-ral, o el casc antic de Farena, o el de la Xàbiga, o més, en una manera més modesta, la del Busquet. Aquests quatre nuclis, com a racons en si mateixos interessants d'urbanisme basat en el que seria en una època com a més inspirada en una època medieval, doncs són dignes de visitar. I llavors, fora a la naturalesa, el que tenim com a llocs emblemàtics, que és el Gorg de l'Olla o el Glorieta. També els mullats, són tres bases, i també la zona de Cabrera, els boscos de Cabrera. Però els boscos de Cabrera són uns masos que estan disseminats per aquelles vessants que dona Brugent, però els boscos miren a cara al nord i són molt interessants, són molt bonics de visitar per aquests camins amples que hi ha per allí. M'imagino que deuen ser zones, no?, per atraure diferents turistes, no?, sobretot els caps de setmana, i deu haver, sí, força moviment a Mont-ral. Sí, caps de setmana i sobretot l'estiu. L'estiu, perquè tant el Glorieta com el Brugent, amb els dos, el Gorg de l'Olla o l'Esquell, són llocs on hi ha molta aigua, i la gent li agrada visitar on hi ha aigua i, si pot ser, pues, gaudir-ne d'ella. També el mes d'agost, ja que parlem de natura, parlem de turisme sostenible, no?, Mont-ral va rebre una certificació internacional a través de Starlight. Què representa tenir pel seu municipi aquesta certificació? És una certificació de qualitat de el que és el cel, la cúpula estel·lar, poc contaminat lumínicament parlant. De cara, nosaltres com a Mont-ral formem part de tota una sèrie de pobles que també han aconseguit aquesta, o sigui, no ha aconseguit Mont-ral sol, sinó una sèrie de pobles que estan en les muntanyes de Prades, que són la Febró, que és Prades, no cal dir-ho, la principal, cap a Fons, i tot el que s'intenta és, i tenim, vaja, no s'intenta, sinó que ho estem fent, que amb la nostra il·luminació urbana no contaminem el que és l'espai, l'atmosfera, lumínicament parlant, per poder contemplar millor la cúpula estel·lar. I això ho han aconseguit els pobles d'aquí de les muntanyes de Prades conjuntament amb els pobles del Montsant. I Prades, Mont-ral, ha aconseguit també aquest d'allò. I això pot fer que també vingui un turisme de més qualitat, un turisme que està interessat en l'observació de les estrelles, no? També cada cop més s'aposta en pobles petits per les polítiques energètiques transformadores, per exemple? Sí, nosaltres estem amb això, i nosaltres també ara estem instal·lant
punts de recàrrega energètica pels vehicles que puguin ser elèctrics, i també posem parques fotovoltaiques per intentar baixar el que és el cost de l'energia amb el que serien les bombes dels pous de l'aigua. I també volem, i en poc ho farem també, que és posar també plaques solars a les teulades de l'Ajuntament i de l'escola, també per intentar baixar totes aquestes despeses i també contribuir a la petjada del CO2, o sigui, baixar aquesta petjada. Pel que fa a l'oferta de restauració, comerç, sí, diguéssim, allotjament, no? També Mont-ral compta amb una oferta, jo crec que és prou, sí, òptima, no? Sí. I sobretot el forn de Mont-ral, no? Que és aquell, sí, forn que de tota la vida, no? Que, sí, em parlava abans fora de micro, no? D'aquestes magdalenes que, sí, fins i tot es comercialitzen, sí, sí, en diferents punts del Camp de Tarragona i fins i tot fora. Sí, sí, també es veu que també, perquè jo sé que s'envien comandes per internet. Aquest forn de pa va començar modestament amb un xalet de l'organització que fa anys que encara també hem d'arreglar una miqueta el tema de l'organització, que encara s'ha de normalitzar la situació. I el que ha fet els antics propietaris és posar una casa del casc antic on l'ha arreglat i ha fet el nou obrador. I aquest obrador, pues, està fent, pues, aquesta feina, i diguem-li que ha augmentat la seva producció i ha augmentat la seva distribució, perquè jo ho conec. Uh-huh. Centrem-nos en els projectes i també la composició actual política a l'Ajuntament de Mont-ral. Vostès, uh-huh, governen amb 5 regidors, majoria, sí, absoluta. De fet, a les passades eleccions municipals, dues llistes van aconseguir representació, la seva, Junts per Mont-ral Acord Municipal, i també un partit d'independents que va aconseguir un regidor, però al final va plegar i van vostès recuperar un regidor més. Estem parlant, sí, de gairebé fa 4 anys. Tot i la marxa del regidor que comentàvem, sí, del grup d'independents, d'alguna manera, com està sent aquesta legislatura? Quins projectes s'han pogut desenvolupar? Bé, hem pogut, ja et dic, per exemple, hem pogut desenvolupar tot ara aquest projecte de posar les energies alternatives a base de plaques fotovoltaiques per disminuir la despesa energètica. Aleshores, també el que hem pogut fer aquest darrer any és poder crear una edició, o sigui, crear uns actes culturals gràcies a les subvencions de la Diputació, que és els concerts, el cicle de tardor musical que hem fet ara, doncs, aquesta tardor. Hem pavimentat, arreglat alguns carrers dels diferents nuclis del poble. Hem arreglat la xarxa d'aigua del casc antic de Mont-ral. També hem adquirit l'antiga escola que tenia el poble, que estava en mans privades, i hem pogut tornar-la a adquirir per utilitzar-la com a actes socials i llocs de reunions dels veïns. I, bueno, etcètera. M'han fet les ordenances de les valls de l'Orieta i del Brugent. Bueno, i ara suposo que no porto la notícia aquí escrita, però bàsicament han sigut les grans coses que hem fet. Sobre l'escola que vostè es referia, l'antiga escola, no? És un, sí, equipament cultural, però també tenen escola a sí, Mont-ral, que es va reobrir en el curs 2016-2017, sí, adherida al que són les ERs, no? Sí. Les escoles rurals. Sí. M'imagino que satisfacció també, no? Comptar amb un centre educatiu que, per exemple, tots els nens i nenes no hagin de marxar d'altres municipis del costat. Això fa que la gent vulgui viure a Mont-ral, no? Sí, sí. Estem molt, molt contents i molt orgullosos de tenir l'escola, i estem sempre ajudant el que puguem per mantenir l'escola sempre operativa i sense problemes. I ha fet això, sí, l'escola. El que ha fet és que ha vingut més gent a viure, o sigui, està fent l'efecte crida, perquè és un tipus d'escola on hi ha molt poc, hi ha pocs nens, que són uns 25, ja són, per ser una escola petita ja són molts nens, però són pocs nens, i llavors això també crida l'atenció a molts pares, que els agrada aquest, i a més està en la natura, està dalt al casc antic de Mont-ral, on domina tot el Camp de Tarragona i les muntanyes del costat, i l'aire és net, és oxigen, és un aire super
gens contaminat, i jo crec que en certa manera la gent això ho sap i, uh-huh. i li tira. Llavors l'equip de professors sempre estan, són molt bons i bueno, és una escola que té èxit. Parlava també d'aquests cicles d'estiu i tardor i sobretot també de la festa major, no?, el mes d'agost, que després de 2 anys, no?, de Covid-19 ja l'han pogut celebrar amb normalitat, sí. Han pogut recuperar, no?, la vida diària, perquè m'imagino que els 2 anys de pandèmia deu haver estat molt difícil, no?, estar al capdavant com a alcalde, sí. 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 Patint sobretot per la salut, no?, dels veïns i veïnes. Sí, sí, vam estar confinats i estàvem, l'Ajuntament estàvem al tanto de, quan, de que tot estigués bé, que no hi haguessi, que els ciutadans, els vilatans, no tinguessin, si tenien algun problema, poder-los ajudar, però bueno, per sort s'ha passat bastant tranquil i cadascú dintre casa seva. Sabem que els casos que van haver, per sort, al nostre municipi no va ser cap que fos greu. Estem, doncs, vam portar-ho com ho porta tothom, doncs, amb molta paciència també, i les activitats que es van poder fer, que van ser poques, però les que es van poder fer es van fer sempre amb els criteris de assegurant-se que no hi haguessin que no es poguessin contagiar i tot això, vull dir, no ho sé. Toca parlar de futur, no? El mes de maig, el dia 28 del 2023, hi han eleccions. Es tornarà a presentar la reelecció? Sí, sí. Vostè és alcalde des del 2015. Amb la majoria de l'equip hi haurà segurament algun canvi, però amb la majoria dels que ens van presentar l'altra elecció, les del 2019, ens tornem a presentar, i si, a veure si tenim la suficient confiança dels vilatans per continuar amb els projectes que tenim. El format de llista serà el mateix, és a dir, Junts per Mont-ral, acord municipal, la marca d'Esquerra Republicana? Sí. Creuen que hi haurà més llistes que es puguin presentar? Podria ser, però no està aclarit. No. Corren veus, però no ho sabem. Tampoc, diguem-ne que tampoc ens preocupa molt, senzillament que qui s'hagi de presentar, doncs està bé que es presenti, i si tenim sort i surt alguna altra llista i surt algun altre veí amb ganes de treballar, benvingut al consistori. També si sortim nosaltres no cal dir-ho, que això n'hi ha davant. Estarem pendents d'aquestes eleccions municipals i sobretot del que succeeixi a Mont-ral en el seu dia a dia. Moltíssimes gràcies per venir fins als nostres estudis d'aquest programa amb el Cafè de la Casa de la Vila, amb l'objectiu, doncs, de donar a conèixer els alcaldes i alcaldesses que hi ha a l'Alt Camp, Tarragonès, Baix Camp i també Baix Penedès. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me.